a fer un guant per a la pràctica en la iniciació de la pilota valenciana. Aquest guant és per a jugar en pilotes de badana o pilotes que hem fet en la nostra classe d'educació física. Tenim a Joan, que s'ha oferit voluntari per a poder-li fer el seu guant per a la pràctica del raspall. Les parts més importants que hem de protegir en la mà, ja que són les zones que més tenen contacte amb la pilota, seria la part superior de la palma, les primeres falanges de cada dit, la part inferior de la palma o el pernil, el dit gros i després ja faríem a la punta els didals. Es faria falta un poc de cotonpel si tenim ja didals, que poden ser de plàstic o de pell. Si no, el que podem fer és construir-los. Per a construir el didal, la doblarem i la tornarem a doblar. Després, el que ens farà falta és un trosset de tessamoi i el pegarem en el centre de la carta. Aquesta carta la doblarem i li posarem una tireta xicoteta i fineta d'esparadrap i així tindrem el didal. I així farem els 4 didals necessaris. El primer que tenim que fer és posar el guant en la seva mà. Primer que farem serà començar per la palma superior. Aleshores, com té una part ovalada, el que farem serà tallar un tros i la pegarem en el guant. Per a major protecció, podem utilitzar o una carta o en aquest cas utilitzarem un tros de cartró. El fixarem 2 tires i 3 tiretes per entredits dels dits. Ja tenim la part superior i farem la part més baixa, el qual tallarem un trosset de tessamoi i la pegarem en aquesta part. Una vegada la peguem, el fixarem en 2 tires. Després també cobrirem aquesta part en un altre tros de tessamoi i repetirem l'operació en 2 tires. Per reforçar més, tornarem a posar 3 tiretes entremig. I li posarem una tira baix per lligar les tires. I passarem a cobrir les primeres falanges de cada dit. Ja tindríem la part de les falanges protegida. Ara anem al procés ja del final dels dits. Per a unir el didal, tallarem 4 trossets més, posarem en el dit. Quedaran ja protegits i ara ve ja el procés final, que serà utilitzar o el didal de plàstic o de pell i, si no, els que s'han construït. El que anem a fer és fixar els que ens hem construït nosaltres. És a dir, el posarem i l'unirem amb una tira més grosseta que unisca el didal i el dit. I així, els 4 didals. Per últim, el que farem és utilitzar un trosset de tessamoi i posar-lo en el dit gros. Per a tapar els huecos que tinguem, utilitzarem un trosset d'esparadrap i una tireta per a protegir. I ja tindríem el nostre guant per a la iniciació de la pilota. Aquest guant podríem aprofitar-lo i reforçar-lo també si volem jugar en pilotes de baqueta. Tindríem que canviar els didals per els didals oficials reglamentaris, com els de plàstic o de pell, i protegir en la part de la palma, protegir amb planxes de ferro. Tot això, unit en esparadrap, ja quedaria el nostre guant per a jugar en pilotes de baqueta. Però recordem que per a la iniciació no se solen utilitzar. El que farem per a que el guant estiga més fixe als canells és posar 2 tiretes, una que partisca d'ací a una part i l'altra a l'inrevés, a l'altra part, per a subjectar que és el canell.